Ei, família, com esteu? Estic super emocionat, estic super content. És el meu primer podcast. He estat pràcticament retirat 10 anys. Veig el micro i no sé ni com t'has d'acostar, si crido, si li falta volum. Però ho superarem a poc. Agafarem el ritme. I us preguntareu, per què Abduits? Doncs us explico breument. Jo crec que em vaig donar un cop de cap i durant els últims anys de la meva vida vaig tenir que resetejar tot el meu cervell. Hi ha coses de les que me'n recordo i hi ha coses de les que no me'n recordo. He oblidat situacions, he oblidat emocions, he oblidat fins i tot coses que he arribat a fer professionalment. No he oblidat cares, algunes sí, confesso, però amistats de veritat, no. I per què us dic això de l'amistat de veritat? Perquè avui és un dia important per mi. Jo vull que aquest podcast sigui referència a moltes coses i aniran millorant, i aniran canviant, i aniran agafant aquells ritmes que tu necessites, que a poc et vas trobant mica en mica amb la salseta i dius, hòstia, aquest sí que és el Pere Espinosa, collons, l'estem recuperant! Clar que sí! Però, per fer una cosa com aquestes, el primer dia m'haig d'acompanyar d'un amic, d'un tio que ha compartit amb mi coses bones, coses dolentes. Hem viscut experiències de tota mena, positives, hem plorat, ens hem emocionat, hem cantat, hem rigut, hem somiat, ens hem enfadat també a vegades, però per això és un amic, perquè és un amic de veritat, té un talent descomunal, per mi és un dels millors cantants i músics d'aquest país. No només és això, és moltes més coses, i sobretot si l'estimo és perquè és persona i perquè és un tio collonut, però tot això ho anirem descobrint a partir d'aquest moment, perquè tinc el privilegi de que avui m'acompanyi un amic, i si passa qualsevol desastre, serà un desastre collonut, perquè estic ben acompanyat avui amb tots nosaltres, abduïts per aquelles ments que van i venen i que mai més poden tornar, el Jofre Verdagí. Jofre, com estàs? Què tal? Molt content, molt tio. Bé. I tu? Molt content i content d'estar aquí. No? Amb aquesta... Una presentació. Amb aquesta emoció, no? Sí. Clar, la gent... Tot veritat. Bueno, clar, quants anys fa que ens coneixem, Jofre? Doncs 30? Quasi, sí, 30. No, potser més, sí, no? 30. No, deu ser 30, no? Perquè el primer disc de Glaucs és del 96. Ens vam conèixer amb una cosa de l'Sputnik, que jo tenia 23, no, 24 o 25 anys. Jo crec que el primer cop va ser amb el primer disc de Glaucs, que ens hauríem començat a veure per l'Sputnik, recordo amb una fira del disc. Amb una fira del disc? Sí. Amb una fira del disc. I això va ser... Sí, fa 30... O sigui, el primer disc de Glaucs fa 30 anys ja que va sortir. Haig de dir, això no sé si t'agradarà, però vull dir-ho, perquè és totalment des de l'humor i des de l'amor. Jo vaig conèixer el Jofre Verdagí quan el Jofre Verdagí era més Bon Jovi que Jofre Verdagí. Vol dir que s'assemblava molt al John Bon Jovi, perquè portaves una melena descomunal. Sí, exacte. Quina edat devies tenir en aquell moment? Jo el primer disc de Glaucs el gravo amb 17 i surt amb 18 anys. Jo tenia 18 anys quan surt el primer disc de Glaucs. Jofre, em fa molta il·lusió que estiguis aquí. Igualment. Perquè em sento molt còmode, perquè a més la gent ho sap, i molts no ho sabeu, però amb el Jofre hem fet ràdio, hem fet televisió, hem col·laborat en moltes coses. De fet, ell m'ha produït, tu m'has produït 2 o 3 discos. I al marge d'aquesta relació, que és la professional, també hi ha una relació molt forta d'amistat. Per tant, ens coneixem i hem viscut pel·lícules fortes, emocionals. Sí. I aquí començaria, perquè ara venen projectes molt guapos, dels que parlarem en un momentet, jo crec que molt grans, dels més emocionants que potser t'han passat a la teva vida. Cert. Però també hem tingut moments de baixón. Llavors jo vull que m'expliquis el Jofre que transmet la música, el Jofre que escriu cançons, el Jofre que, com dir-t'ho, que connecta amb la gent. Hi ha un Jofre que fa pop, rock, i de cop i volta hi ha un canvi fonamental a la teva vida, on el Jofre es transforma, hi ha un procés heavy que dura anys, crec, de búsqueda, de trobar-se, de perdre's, de fantasmes, dimonis. Què és el que marca més en aquest moment a nivell personal teu la vida per conduir-te a ser el tio que ets ara? Què marca... Clar, o sigui, jo vinc de l'època de la generació X i tota aquesta cosa en el qual fill dels 90, per entendre'ns, diguéssim. Sí. Ara crec que hi ha una cosa per Instagram que què feia als 90, doncs hi ha com una història s'ha posat com de moda. Sí? Als 90, clar, d'època del grunge i del Britpop i tota aquella generació X a la qual surt el primer disc nostre. A mi m'agradava molt Bon Jovi, però
També m'agradaven altres coses i m'agradava Nirvana i m'agradava, evidentment els Beatles, o sigui, moltes influències, però aquella època fa que comencem a fer cançons, tot i que teníem 17 anys, amb moltes influències, vols dir? Sí, amb influències i cançons en les quals, dins el que pots fer amb 17 anys i 18, però com reflexives i tristes, i sempre ens deien que com és que les vostres cançons són tristes. Això t'ho deien des del principi? A mi m'ho deien des del principi, però clar, perquè també dins l'època el rock català, sí, hi havia coses, perquè hi havia Un Papa, hi havia Sopa de Cabra, que potser no eren cançons tan alegres, diguéssim, o que eren cançons com parlant de coses potser una mica més sèries, no sé si dir-ho així, però hi havia grups com l'Axambusto, com els Pets, que tot era com molt més lluminós i alegre i de festa. I aleshores apareixem nosaltres, que les nostres influències eren això, eren el Britpop i el grunge i el... Sí, o Jam. Exacte, vull dir, naixem d'aquesta època. De fet, quan surt el nostre primer disc, que és el 96, Bon Jovi el 95 treuen un disc que és These Days, que és un disc en el qual és més reflexiu, és més... O sigui, tots anàvem una mica cap allà, exacte. Aleshores, ja partim d'aquesta base i... Què passa? Que jo traiem els discos, anem fent, la gent ja ens comença a dir això, i una mica més enllà, perquè tampoc, o sigui, clar, en aquella època semblava que era molt de temps, que nosaltres vam treure el primer disc el 96, però ens separem el 2002, que ara vist així, aquella època era com, uau, quant de temps ha passat, i va ser res. Va ser res, sí, exacte. O sigui, de fet, podem dir, el primer disc el 96, l'últim d'estudi, últim fins a aquell moment, o sigui, de Glaucs, a la primera etapa, surt el 2000 i el 2002 ens separem. Què passa? El 2000... Deixa'm que et digui una cosa, per la poca duració o l'espai, perquè ara seria poc temps, jo crec que és dels grups que més discos i més coses ha tret, no? Jo crec que aquella època ja era més o menys això. Havies d'anar traient... Cada any. O sigui, més o menys cada any. O sigui, ara has de treure una cançó cada 3 mesos o 4, si no desapareixes. Aquella època era un disc més o menys cada 2 anys i entremig hi havia alguna cosa, hi havia gira o podies fer un disc en directe o hi havia... Era més o menys ja era el temps vam fer 3 discos en aquest 3 discos d'estudi, diguéssim, en aquest temps, que era més o menys lo estàndard a l'època. El que sí que no era estàndard és que ho vam fer amb discogràfiques diferents, perquè cada discogràfica, o sigui, els 5 primers discos, que eren 3 d'estudi i 2 directes, era cada disc amb una discogràfica diferent. La primera va ser RCA, una multinacional que va tancar, que ens va fotre fora. No està faltant dir, per cert, que va tancar. No va tancar. Us va fotre fora. Aquest es va fotre fora perquè a l'època... Perdona, deixa't tallar, clar. Aquí hi ha una història que me l'explicaràs algun dia, o ens les pots explicar avui, perquè clar, quan tu dius que va tancar, no, que ens va fotre fora, són coses totalment diferents. Totalment, no, perquè estava pensant ja en les següents. Vale. O sigui, RCA vam entrar amb una... o sigui, ens van fitxar el 95-96, o sigui, per treure el disc el 96, i vam vendre menys a l'època, ens van quedar 9.000 i pico. O sigui, Déu-n'hi-do per això. Sí, no, clar, ara mateix seríem número 1 a Europa, jo crec que va haver... No, clar, o sigui... Sí, ara el que és la venda física, sí, clar, ara es compta diferent, no? Però aquella època no vam arribar a 10.000 i aleshores van canviar la R, hi havia un senyor, un històric de la música, o sigui, de la indústria, que es diu Paco Martín, que és el que ens va fitxar, i que era descobridor dels Hombres G. Surt a les pel·lícules dels Hombres G, Paco Martín. Jo ho buscaré. És un tio, molt entranyable, un tio molt entranyable. Deu ser superconegut dintre del... Dins de la indústria... Encara... És un tio... Jo crec que ja no, deu ser... És gran i crec que es va retirar i està... Crec que viu per Andalusia. Igual el recuperen, no sé si...
vaig llegir fa poc, igual m'he equivocat, però jo crec que fan una pel·li dels Hombres G, igual el recuperen com a personatge, juraria que sí, vaig quedar com... Pues seria vaig molt flipar, xulo vaig dir, veure. Hombres G, una pel·lícula Seria ara. molt xulo veure-ho. T'ho prometo. Sí. Pues era molt peculiar i molt entranyable el Paco, però hi havia un altre noi, el David López, crec que es deia, després Quina va memòria muntar... que tens, no? Bueno, sí, són noms. Aquella època, clar, impressionaven perquè ens van fitxar, o sigui, els tios vam enviar una maqueta a RCA i ens van trucar i ens van fitxar, per nosaltres érem molt heavy. La part era la primera que enviàvem i vam enviar a RCA perquè era on hi havia un papa i també hi havia Sau, però clar, era com, hòstia, jo vull estar a la discogràfica que hi ha un papa. Vam enviar i ens van trucar, va ser, hòstia. I això, i són noms que me'n recordo per això. Bueno, perquè eres molt jove, perquè Sí, impressionava, exacte, perquè era com dir, igual que vaig a jugar amb el Barça i entrenem amb el Johan Cruyff. Sí, exacte. Igual que me'n recordo ens recordàvem dels telèfons de l'època i ara no te'n recordes de cap. Pues això, més o menys. És veritat, Hòstia, teníem memòria, no tenim res. Sí. Doncs això, aleshores això, bueno, us foten fora? El van reubicar el Paco Martín, el van posar en un altre lloc i ja va deixar de ser la R de RCA i aleshores va entrar el David López, que era com el que estava o sigui, van com ascendir el David i aleshores el David va veure això i ens va... Me'n recordo la trucada, o sigui, quan era un mòbil a l'època, imagina't, i el vaig tirar contra la paret, el mòbil. En sèrio. I no és una curiositat, perdona que et talli, i la diferència entre que continuessis el que eren a partir de 10.000, quines ventes us vau quedar? Va venir de 200? No, de 9.000 i alguna cosa. No fotis. Sí. Que no vam arribar a les expectatives que eren 10.000. Suposo que potser haguéssim arribat a 10.000 i el tio ens hagués... Mira, com que només heu... O sigui, només heu d'això... Exacte. Vull dir que jo crec que era una cosa que com que el tio... El van posar amb ell, el van col·locar amb ell en comptes de... i van canviar de lloc al Paco i ell estava com reestructurant tot, entenc, vull dir, jo amb tot això, amb el Paco sí que he parlat alguna vegada més, però amb el David no hi he tornat i no li tinc cap mena de rancor, només faltaria, amb els anys. Vull dir que ell després crec que va muntar va marxar de RCA i va muntar una discogràfica independent, el David, i realment li vaig perdre la pista. Però... Digues. No, t'ho dic perquè, clar, jo vull parlar molt de tu. Ens hem anat molt de... Ara t'estava explicant tota la història... Clar, i estem per la primera discogràfica, és la primera pregunta. Llavors en tens dos més i jo vull parlar de tu. Sí, vaig ràpid. O sigui, la primera, dit això, ens van fer fora de RCA. La segona va ser Magna Music. Magna Music? Sí. Hòstia, no sé ni què és. Aquesta sí que va fer suspensió de pagaments i aquí sí. Vau començar bé, Bueno, vam anar amb una independent i això. Després vam treure un disc en directe entremig de que havia tancat la discogràfica i estàvem preparant el disc nou. Vam treure amb Julio Records, que era Juli Guiu, que són a Clippers. Clippers. El Juli Guiu, ara mànager d'Antonio Orozco i tal, en el seu moment van... amb el creador del Festival de Cap-roig. Bueno, el creador no, però sí que és el que porta al Festival de Cap-roig. Qui escull una miqueta que els artistes que actuen cada any. Sí, o sigui, Clippers és qui porta el festival, entre molts altres festivals. I aleshores el Juli Guiu pare amb el Juli Guiu fill van muntar aquesta discogràfica que es deia Julio Records, que era una discogràfica on la portava el fill i en aquell moment, just quan traiem el disc i estem fent coses, mor el pare del Juli, o sigui el Juli pare, i clar, el Juli es troba amb la discogràfica i havent de portar Clippers i tal, i van tancar la discogràfica i aleshores ens vam quedar un altre cop sense discogràfica. O sigui, 4 discos amb 4 discogràfiques diferents i el 5è disc, que és el directe de l'últim... O sigui, quan passa tot això, nosaltres ja com a grup estem que en plan no sabem ja per on ens venen les hòsties, diguéssim, perquè cada vegada era començar de zero amb un equip nou, amb tot el d'això, i a l'època, i érem molt joves, i amb tot això mor el meu pare.
Bueno, perdona'm que et 2001, talli, sí. perquè la pregunta que et feia al principi de què és el moment més fort Clar. anava una miqueta en aquest moment, no? He fet tot el pròleg Per arribar aquí. Per arribar aquí. Jo pensava que em donaries Per la arribar resposta i em diries directament. No. Perquè a més recordo una anècdota, perdona que et talli, Sí, que amb l'última discogràfica ja quan fitxes directament, però a mi m'interessava perquè jo recordo la nit que tu n'assabentes que estem junts, tu i jo. Sí, exacte. I estem al Rasmatàs. Sí. No, mentida. No, Sí. rectifico. Bueno, Celeste. al Celeste, exacte. I te n'assabentes que tu i jo estem junts Sí. a la cabina del Celeste. Sí. I per això jo... Clar. Com et transformes... Ara Perdona'm, Jofre, però sí, per mi era... Hòstia. Total, no, totalment. I res, la cosa és... tanca la discogràfica, mor el meu pare i aleshores l'últim disco, que és l'últim disc en directe, després hem tornat amb Glaucs i tot, però en aquell moment estàvem molt convençuts del que estàvem fent, molt joves però molt convençuts, molt cansats de tot. Traiem un disc amb música, l'últim disc amb música global, que és on em quedo ja fins fa res durant molts anys i va ser una discogràfica en la qual vaig treure totes les coses fins que vaig canviar fa On vas trobar relativament l'estabilitat com a artista i com a... Sí. Bueno, Dit has això... posat cara com... Bueno, No, estabilitat. sí. Bueno, estabilitat dins zona... Hi ha poca estabilitat... Amb les discogràfiques, vols dir en Bueno, general? no, amb les carreres artístiques i amb ser un artista o algú que treu discos i algú que es dedica a la música, estabilitat és complicat trobar-la. Has de currar molt per trobar-la. Però bueno, ara arribarem a això si vols. Dit això, sí que és veritat que la nit del 23 al 24 de febrer del 2001 Que estem junts. estem junts, de fet estem amb aquella nit ja estem a la sala 2, diguéssim, de Celeste. Al sur de Celeste. Exacte, Sí. exacte, que es deia Sur, que estàs tu, Sí, està Pemi Fortuny. Pemi Fortuny. O sigui, nosaltres sortim de festa. Mira, jo t'explico el dia, si vols. No, clar, és que és un dia molt important per tu. Sí, Clar, t'explico el dia. Jo vaig una mica... Bueno, aquell dia estrenen Aníbal, la pel·lícula Aníbal de Stephen Hopkins, Sí. Aníbal, la segona part del Silencio de los Corderos. Vale. Aleshores, el meu pare i jo érem molt fans del Silencio de los Corderos. Aleshores, jo me n'entero, clar, aquella època, a Londres veig uns cartells d'Aníbal, truco al meu pare, estrenen la segona part del Silencio de los Corderos, quedem, anem. Aleshores ens en anem al cine al matí. El meu pare havia tingut un paro respiratori al cap d'any del 2020 ja, havia tingut tota una història, havia estat a la UCI un temps, i va tenir com una pròrroga d'un any i poc, diguéssim. Vale? O sigui, que es recupera i està aquest any i d'això. Aleshores quedem per anar al cine al matí, que fèiem matinals a l'Icària Hòstia, és veritat. allà al Poble Nou. I aleshores ens en anem al matí a veure Aníbal, una pel·lícula molt criticada, que a mi em va agradar molt, i al meu pare també, Ridley Scott, el director. I això, i a part no només m'agrada molt, sinó que li tinc com molt de carinyo a aquella pel·lícula. Perquè és una pel·lícula que en aquell dia... Perquè és l'última pel·lícula que veig amb el meu pare. Clar. Aleshores anem a veure la pel·lícula i quan sortim d'allà el meu pare i jo i la Rafi, que era la meva nòvia d'aleshores, i aleshores ens despedim allà, em diu si anem a dinar, si volem anar a dinar a casa del meu pare, diguéssim, amb ell, li dic que no. Dius que no? Sí. Vale. No. Bueno, allò que dius, no, ens anem, perquè jo vivia amb la Rafi, i ens anem i tal. Ja ens veurem després o ens veiem demà. El truco al vespre, prèviament parlem amb el Pemi i la Llémina, que era la nòvia del Pemi aleshores, i quedem per sortir i no sé si t'ho dic a tu o alguna cosa així. Jo estic treballant perquè estic punxant. No sé si apareixem allà o tu ens poses en llista, això ja no me'n recordo, però sé que aquell dia de sobte parlem amb el Pemi, sortim de fer, que aquella època quedàvem molt i sortíem bastant més, quedàvem molt l'època de fer-ho. I sortíem més encara del que quedàvem. O sigui... Però no entràvem, que és diferent. Exacte. I aleshores, dit això, jo hi ha un moment, no sé per què, que truco al meu pare, me'n recordo, és una cabina, aleshores ella
encara es trucava des de cabina, i truco al meu pare per dir-li, hòstia, que guai, la pel·li ha sigut molt guai, com m'ha agradat i tal, i truco sense saber per què, perquè ja em diràs tu, però i aquella època un post-adolescent, saps? Era un divendres a la nit. Sí, era un divendres. Era un divendres. I el truco i és l'última vegada que parlo amb el meu pare, que li dic, hòstia, que guai, i tinc com una conversa guai de trucar-lo, de dir que guai haver anat a veure la pel·li i que ens hem passat bé, emulat, hòstia, hem estat de collons. Sí. Que això està molt bé, perquè si l'última vegada que hagués vist el meu pare hagués sigut quan li dic que no quedem per anar a dinar, la pel·lícula hauria sigut molt diferent. És com, hòstia, i en canvi tinc com aquesta trucada de pensar, mira, hòstia, l'últim gest que tinc amb el meu pare és trucar-lo per dir-li, hòstia, que guai la pel·li, i com per parlar una mica d'això. I en això que ens anem de festa, aleshores hi ha Víctor Planet, saps el Víctor, qui és? No me'n recordo. Ara el Víctor és l'exparella, el pare dels fills, ara d'això és de la Maria Torres. Vale. Maria Torres és una companya, pels que tots esteu veient el podcast, que és DJ, la Siamís. Siamís DJ, exacte. La qüestió que hi ha el Víctor i el Pemi, perquè el Víctor estava a producció l'hauries de conèixer perquè has escoltat la presentació amb tuits, he perdut molta memòria i he hagut de resetejar el cervell. Curraves amb el Víctor. Jo estic segur que he estat amb persones que me les trobo davant, però quan dic estar, Jofre és estar, cos present, ànima i més coses, i no reconèixer-les. És un cop de cap, abduït. Però permetem... Perdona, la qüestió és estem amb aquests i en aquell moment, a les 5 del matí o a les 6, quan tanquen el Celeste, quan em truca la meva mare. És veritat, jo me'n recordo que estava al teu costat, just al teu costat. I ara tornem a aquest tema, tampoc no vull que ens posem tristos i tal, perquè jo sé que això et va marcar molt i tu vas estar amb un... Bueno, jo crec des de fora, i perquè tota aquesta jo no la coneixia, però no sabíem qui havies quedat i tota la moguda, però vull dir que la tinc molt present, però ara vull parlar de moltes coses i vull que siguem concrets en el sentit concretar, vol dir, Jofre, tio, tu fots un canvi brutal, et tanques molt, perquè tu ets un tio molt alegre i a partir d'hi ha una transformació brutal. Sí, tampoc crec que tant, perquè és el que dèiem abans que veníem de la generació X, hi havia aquesta cosa grunge de l'època. Però sí que és veritat que jo segurament sí que faig... Fas un canvi d'interior. Sí, però que no soc tan alegre, però sí que faig... Hi ha molta conya. O sigui, ets un tio... Tinc molt d'humor. Negre, a més a més. Però sí, clar. Ets molt britànic. Sí, no sé si britànic, però sí. Hi ha molt... O sigui, la broma hi és sempre, i això. Però sí, allà, o sigui, una vegada mort el meu pare, evidentment, això sacseja molt. I és una mort en la qual, com que el meu pare el coneixia com molta gent, vull dir que jo 25 anys després de que hagi mort el meu pare encara moltíssima gent em recorda el meu pare i em parla molt i el meu pare sempre està molt present. Molt present en la teva vida amb tot el que fas i en tot l'entorn professional. Sí, exacte, fins en tot l'entorn, exacte. I aquella època sí que, clar, quan començo a fer el Jo faig cançons, que és un disc que és una psicoteràpia absoluta i sí que canvio una mica tot d'això. I és un procés molt llarg, és el que deies al principi de tot, i anem aquí i acabem ja la primera pregunta. És la primera pregunta, no? Deixa'm mirar l'hora perquè estudiarem molt bé quines preguntes et vull fer, perquè tenim temps per un parell més. Mira, el podcast... Tu vas dir que vingués amb ganes de parlar. Sí, dic, però, hòstia, potser m'estivo que dir, vine... No, perquè estic pensant, hòstia, 4 preguntes per podcast, és curiós. M'estalviaré guionistes el rest de la meva vida. Perdona, Gemma, disculpa. No, res. Doncs això, que a partir d'allà sí que hi ha un procés on a mi el Jo faig cançons em serveix com un psicoanàlisi absolut, tot aquell disc. Has anat tu a psicòlegs i hòsties d'aquestes? Sí. Perdó, sí, jo clar. També he anat, no vull ofendre ningú. No. Sí, tant. I he anat molt, i jo és que tinc ansietat a part des dels 8 anys. Ansietat des dels 8 anys? Atacs d'ansietat. Bueno, això ho sé, perquè... Però clar, atacs d'ansietat, tornem a aquest tema, però atacs d'ansietat, t'influencia molt els atacs d'ansietat o els fantasmes que hagis pogut tenir a través d'aquesta teràpia que fas en aquest primer disc i et transformes en un tio... Diries que tu et tanques, que
que l'ansietat perjudica també amb el teu dia a dia o... Sí, home, l'ansietat perjudica el dia a dia... Encara tens ansietat? Sí, tant. Sí, de fet, vius amb l'ansietat des dels 8 anys? Sí, de fet, em va més i menys, me la sé controlar bastant, tot i que ara últimament, aquí ja m'estic cobrint bastant, però els últims mesos he tingut atacs. He arribat a unes cotes que no coneixia, diguéssim, d'ansietat. O sigui, he tingut episodis en els quals no m'havien passat mai d'aquesta manera, que no sé si és més o menys o el que sigui, diferents com a mínim. I sí, o sigui, jo normalment me la controlo perquè em conec i sé o sigui, quan veig que bé puc jugar perquè tinc un procés de molts anys, diguéssim, aleshores, però sí que és veritat que últimament a nivell per molta feina i per moltes coses que he anat passant aquestes, no dolentes, vull dir que són coses de feina, o sigui, pressió, dia a dia, estrès... Doncs he tingut moments que m'ha espantat, o sigui, bàsicament de dir, hòstia, això no... Ara ho dic des de la calma, no des de la calma de dir això no sé què està passant, això no m'ho conec, i aleshores sí que anar al metge i tornar i dir, mira, estic d'aquesta manera i això no m'havia passat mai. Últimament m'ha passat, però sí que és això, al final... Bueno, aprens a conviure amb això i a normalitzar-ho i a pensar que passa i que has de fer canvis i coses per intentar que no et passi, clar, evidentment. Referent a això, canvio el tema una miqueta, però té molt la referència al que dius. Per exemple, ara vivim en una generació que si tinc això, que si tinc allò, que si tinc atacs, que si tinc, com ho diríem, que hi ha etiquetes per tot i que qualsevol cosa ara és molt ben entesa, no? Tens ansietat, tens problemes psicològics, ets TDAH, hi ha noms per tot, sigles per tot, i ara és com una generació, no una generació, sinó moltes generacions que ara tot està entès, no? El fet de que no se t'entengués la teva malaltia havia portat problemes que ara, per exemple, tu creus que en un moment actual tot seria molt entès a l'hora de treballar, a l'hora de mostrar-te, a l'hora d'interactuar amb la penya? Bueno, o sigui, segurament ara és molt més fàcil parlar-ho i dir-ho com ho estem fent ara, i fa 20 anys segurament no ho has dit tan perquè podia comportar-te tan clarament amb una entrevista. No ho sé, potser sí, però al final a mi l'ansietat el que fa és saber que la tinc i intentar-la... Què se sent amb l'ansietat? Pues que depèn del moment. Sí que, clar, el cap et va a 1000 i aleshores a partir d'aquí perds el món de vista. Wow. O sigui, va haver un dia vaig anar al metge i li dic, és que jo soc hipocondríac i tal, perquè soc molt aprensiu i perquè tinc això, bueno, ara ja em coneix el metge que a vegades d'això, i em diu, no t'equivoquis, no ets hipocondríac, tens ansietat, ets ansiós, diu, fixa-t'hi que cada vegada que penses que et mors, que t'estàs morint perquè et passa alguna cosa, és perquè tens ansietat, no és perquè tu, si no tens ansietat i et fa mal al braç, vale? O tens una punxada al braç, no pensaràs, si no tens ansietat no pensaràs que és un infart. Ara, quan tens ansietat, aquesta punxada és la que dius, està relacionada amb el cap i no para, no? Tinc una punxada al braç, hòstia, estic notant ara aquí, i ja comences a notar tot, i aleshores és la mateixa ansietat la que et porta a pensar-te, bueno, a lo millor sí que algun dia sí que pot ser que tingui un infart, vull dir que no és això, però que en aquell moment totes aquestes coses, no sé, clar, et posa a tope amb els sentits. A mi l'ansietat moltes vegades és que el món se't cau i que hòstia, i ho portes des dels 8 anys, això, Jofre, i prens medicació, prens coses... Però no és que porti des dels 8 anys i és permanent, sinó que sí, tinc medicació, però no em prenc només quan veig perquè no m'agrada tampoc la sensació química que et deixa el cos, i amb coses que jo, des que tinc una filla, procuro no medicar-me
O sigui, ara ja té 16 anys i ja és diferent, però quan tenia 3 anys i estava jo a casa... Volies estar al 100% de les teves emocions i capacitats. Intentar-ho controlar de la millor manera perquè si emprenia, jo què sé, qualsevol calmant, qualsevol cosa, un ansiolític a la nit per poder dormir, després a l'endemà estava bastant zombi i aleshores jo volia ser-hi tot per si passava qualsevol cosa, estar bé per la meva filla. Mira, has dit una cosa molt guapa, que jo crec que la vull recollir aquí. Volia ser-hi tot. Tu creus que hi ets tot? Per què? Sí. Tu creus que has estat abduït? Ets un abduït? Sí, clar. Sí? Bueno, abduït. Confirmes això? Sí. O sigui, no ser-hi tot... O sigui, a mi em passa... Mira, coses com... Estem divagant molt, Però però mola. Està guai, No, perquè tornarem, els orígens. Tornarem a la pregunta 1 per acabar amb la 4. A mi, coses que em passen, clar, ja ho hem parlat, que hem fet moltes... Hi ha un disc de Glaus que es diu Hem conegut la nit, no? Hem conegut la nit. Tu l'has coneguda molt, la nit? Jo he conegut la nit moltíssim. Perquè ara està molt de moda dir no, és que jo he sigut alcohòlic en una entrevista. No, és que jo m'he fotut, he bufat el que no hi havia per bufar. Quan tu dius he conegut la nit... Jo he conegut la nit molt. O sigui, i estic content, O sigui, no... Em fa que... O sigui, hi ha molta gent que és com que a mi m'ha curtit, a mi m'ha fet qui soc, a mi, saps? I m'ho he passat molt bé. M'ho he passat molt bé i molt malament també. I bueno, això coincideixo amb tu, Sí, i moltes coses de les ansietats que he tingut, evidentment, també ve provocat per les... Per totes, vull dir que soc molt conscient de totes aquestes coses, però al mateix temps, hòstia, hem viscut coses molt guais, que jo estic content, i al mateix temps hem fet coses horribles que no estan bé o que d'això no res... Sí, no has fet cap crim ni has fet mal a ningú, però que no res il·legal, diguéssim. No, però que són coses que no et sents bé amb tu mateix. Sí, que bueno, que si hagués pogut, que si no hagués fet això, doncs hagués estat el diumenge bé a casa fent coses, per tant, fent rentadores, saps? Hem conegut la nit que es feia de dia. Bueno, hem conegut la nit i empalmàvem nits, podria ser, no? Sí, bueno, que hem sortit un dijous de casa i hem tornat un dilluns. Bueno, però era també una generació, no? Era un moment determinat. Sí. Nosaltres vam viure una... És que jo crec que és guai el que hem viscut. I ens ha curtit molt, perquè al final és el que diem ara. El que passa que potser en moments... Perdona'm, Jofre, que jo només dic això. Que en moments de la nostra època potser aquestes coses no s'entenien molt i ara, en canvi, s'ha normalitzat molt totes aquestes històries. Són part de les vivències personals, no? Sí. Bones i dolentes. Però jo crec que la manera que teníem nosaltres de viure la vida aleshores no és com la viuen ara els joves. No té res a veure. Sí, res a veure. Jo crec que no s'ha... O sigui, que si molts dels joves veiessin la vida que fèiem, que havíem tingut nosaltres, molts es posaria les mans al cap. Podries escriure llibres, no? Perquè ens entenguem. Sí, podríem escriure... No llibres, podries fer enciclopèdies d'aventures. Bueno, podríem fer... Jo ho he pensat, hi ha moltes històries a poder explicar. No et demanaré una anècdota salvatge, però igual te la demano després més tard. Però ahir que parles d'aquest moment actual, de la jovent i tal... Mira, vols que t'expliqui una anècdota? Sisplau. No diré noms. No, millor que no. Bueno, digue'ls, sí. Si ens ha donat una audiència, dius tant. Per veure, o sigui, coses que ens podria de posar-se les mans al cap, i aquesta d'això... Jo he tornat amb cotxe després d'una festa per Tarragona. Bueno, hem fet moltes bogeries, vale? Però d'anar tornant amb cotxe per les curves del Garraf i jo, com a copilot, anar-li corregint el volant que conduïa el cotxe a les curves del Garraf. Hòstia. Vale? O sigui, perquè feia així i jo... O sigui, perquè ell no podia conduir. Bueno, perquè ell estava... Jo no tenia carnet, però jo veia que si no corregia el volant ens anàvem cap al d'això i jo corregint el volant, vale? I aleshores ell arribant per no sé què, anant per mig de pobles i entrant com per... I jo pensant, en comptes de pensar d'això jo pensava, hòstia, com domina i com es sap el camí com es sap el camí perquè va per dreceres o d'això, i aleshores, però per mig, i de sobte... de la volada que portàveu els dos. De sobte, bueno, sí, no sé, o sigui, perquè no tens la sensació que tu l'estàs corregint. No, clar, jo aquí sí que veia d'això, però quan, en comptes de pensar no sap per on va, jo pensava, hòstia,
com domina que estem anant per llocs que no hi estem aniria anant ningú. estem anant per una drecera, saps? Pensar, i això, i de Només sobte, éreu dos en el cotxe? I de sobte veure, o sigui, això veure com el cotxe érem tres, hi havia una persona darrere dormint, per sort. Vale, per això deia, ningú podia conduir. No. Vale. I aleshores arriba un moment que ja estem per Castelldefels, bueno, com tornant per allà, i de sobte veig que va per això, és una rotonda, tal, entra per... I jo... de sobte veig una escala d'aquelles antigues d'Iberia, saps, les dels avions? Sí. Veig un d'això, unes escales, faig així, i una valla. I aleshores para, i em faig així, i veig a aquesta persona, que no diré el nom, com amb cara de on estem? I jo estàvem a l'entrada No sabia que havia... de la pista de... No. O sigui, no. per on s'entrava, o sigui, eren les escales i hi havia coses era l'entrada d'això per entrar a la pista per als cotxes. O sigui, havíem arribat a l'aeroport i el tio, la cara de... On estem? No sabia on d'això. Vull dir, com aquestes algunes. Però aquesta, o sigui, arribar a la pista del Prat i veure la valla allà, i jo pensava, però... Com collons hem arribat aquí, no? Sí. O sigui, que d'aquestes en tens moltes. I, bueno, sensacions que has tornat a néixer moltes vegades, no? O que... Sí, potser no eres conscient d'això, però que havíem fet bogeries que dius d'això... I això, mira, o sigui, ara ho expliques i és graciós, i que d'aquestes és com de dir... Mare meva, però bueno, però totes aquestes coses te curten i veure-ho des de la distància, doncs penses, mira, al final no ho hem fet, hem sigut conscients del que hem fet, com a mínim està bé ser conscient i arribar un moment de dir fins aquí. T'estic escoltant com molt flipat perquè estic descobrint coses teves que no tenia ni puta idea. I m'has d'explicar coses que... I allò que em deies de ser-hi tot, nosaltres a aquella època, jo què sé, vull dir que jo ara, per exemple, per tocar, igual que quan tenies 20 anys, podies emborratxar-te o el que fos i sortir a cantar, arriba un moment que allò ja no et mola gens, o com a mínim en el meu cas, que ets conscient que el que estàs fent és treballar, i que no necessites res per fer-ho, no? Bueno, que no només que no ho necessites, sinó que no està bé, i que quan surts... Que ets un professional i has de ser professional. I que tots, quan hem sigut joves, hem fet el que sigui, hi ha molta gent que ho fa, i que a mi el que faci cadascú és el seu problema i el seu negociat, i m'és igual el que sigui. Igual que si, jo què sé, un treballador d'un banc que faci la seva feina com vulgui i com pugui, sempre i quan la faci bé. Vull dir que això jo no m'hi posaré, però en el meu cas... Clar, jo ara mateix ni un got de vi, ni res que em faci que quan surti a l'escenari tingui una petita sensació res químic de no aliè al teu cos que pugui perjudicar... De no ser-hi tot. Vale, la teva ment i les teves actituds. Exacte, jo la sensació de no ser-hi tot a dalt d'un escenari, i ja no només a dalt d'un escenari, però sobretot a dalt d'un escenari que estic treballant, a mi em costa molt. Jo, de fet, bueno, em costa molt, és que no puc, fa molts anys que no Jo amb això estic d'acord amb tu, i a més em sembla que és una molt bona elecció la vida. Jo, per exemple, els càterings que demanen pels concerts i tal, que ho trobo com molt antic, molt passat de moda, que hi hagi alcohol. Sí. Jo, per mi sí, bueno, perquè... que hi ha menys tendència. Tot i que haig de dir que tenim el nostre patrocinador, Brutus. Totalment. Bueno, clar, una cosa és veure cervesa i l'altra cosa és anar a un concert i fotre la festa perquè estàs fotent música en directe i et creus l'estrella del rock and roll. Exacte. O del reggaeton, avui en dia, el que sigui. Sí, bueno, que al final, que cadascú, i que jo trobo molt bé, que cadascú faci el que sigui, però que quan estàs treballant hi hagi posar-te... O sigui, evidentment, quan dines o quan... Això, i que cadascú faci el que vulgui. Però... Separes les bestieses que feies de jove, que era com perquè eres jove, a la
bueno, clar, no m'imagino el que et caurà ara, que ara en parlarem, de que et presentessis davant del Paral·lel 62, que tens una presentació de collons, o a Madrid, que presentes un espectacle amb no sé quants músics a darrere, que tu te'l dongués per anar-te en l'olla i posessis a parir, a cagar tot això. Capítols que jo he viscut personalment a la meva vida, també per imbècil per l'època, o no només per imbècil, sinó perquè a vegades les coses no es controlaven i et podien sentar malament, o et podien fer mal, o no. També tenim coses al cap que... Però de tot s'aprèn. La cosa sí, quan fas una cosa d'aquestes, no te n'adonis i no facis autocrítica, no pensis que has fet alguna cosa malament. Bueno, a més també et vas fent gran i vas agafant experiència i tu tens unes altres responsabilitats, ets pare, tens família, collons, no som uns niñatos amb carinyo, però ja no tens 18 anys i vinga, a cagar tot. I que amb 18-20 anys lo normal és equivocar-se o fer coses, o ser relativament més inconscient. I pots fer, saps? I pots fer coses, però a partir d'aquestes coses que fas també aprens el que pots fer i el que no, i el que està bé, o el que et senta bé, més que això, el que et senta bé i el que no, i el que... A tu t'agradava, puc preguntar-ho amb naturalitat, a tu et molava les drogues? Sí. Et donaven pau? Fins que... No. T'alliberaven? Era diversió, o sigui, no era una cosa... Perquè el coto no ha sigut molt, d'acord? No. Però a mi no és... O sigui... Quan era lliure, tu m'ho feia. Sí, però que quan era lliure la cosa és quan es converteix en un problema. I quan es quan tu emportes a la teva intimitat, no? Sí, o quan sense això no funciones. No funciones, o jo què sé. Vull dir que al final jo he anat veient com al voltant meu la penya anava caient, enganxant-se, caient no morint, que segurament algú també, però vull dir que anaven passant coses i que es convertia en un problema i aleshores pensaves, bueno, cuidado perquè aleshores també s'està convertint en un problema per mi, saps? Vale. I ja no era el fet de, no, si a ell li passa a mi, no, si a ell li està passant a mi també, saps? Aleshores, freno de mà i a veure què i analitzar-ho, sí, i hi ha gent que ho pot portar millor, hi ha gent que menys, jo què sé, saps? Però com a mínim ser conscient de tot el que està passant. Jofre, parlaves de la música, de com funciona ara, del jovent, de que ja no fan les coses que estàvem comentant, que veuen menys, que no surten de nit, això es queda clar i a més se'n parla molt a tot arreu i és com una actitud nova que té aquestes noves generacions, els fills nostres, teus, meus de moment no n'hi ha, però vull dir que tota aquesta generació és nova. Però parlant de música, tu que ets un gat vell, que tens un talent descomunal, que suposo que a més t'has emprenyat més d'una vegada pensant, hòstia, jo canto 30.000 vegades més i veus la indústria com funciona. Llavors et parlo d'indústria, et parlo de música en el moment actual i et parlo de com veus tu les noves generacions i els nous estils en el moment que veus tu ara la música, com es viu la música a través de la teva experiència, a través del talent, perquè jo crec que, això és una opinió personal, hi ha coses que fan bé, però penso que s'ha perdut una miqueta la qualitat, no sé, és una cosa meva, jo t'ho pregunto tu. Mira, jo penso que hi ha molta més qualitat que abans. Ah, sí? Sí, de veritat? Sí. En sèrio? Jo crec que sí, però una cosa és que hi hagi molta més qualitat i l'altra és que m'arribi més o menys i que hi hagin... que s'utilitzi bé la qualitat, vols dir? Bueno, no, que jo hi connecti o no hi connecti o això. O sigui, hi ha coses que les puc entendre més o menys i que hi ha determinats estils o determinades coses que no hi connecto i que no m'agraden, diguéssim, però entenc que és per culpa d'un salt generacional, és per culpa de que ells, evidentment, connectaran amb la gent de la seva no, i que connectaran amb la gent de la seva generació. Sí que hi ha coses que, per exemple, sense parlar d'aquí també, hi ha coses que em flipen, com Billie Eilish o coses d'aquestes, però clar, entens després, quan veus quines són les seves referències, que tot i parlar des d'un llenguatge molt actual, les seves referències són en gran part les mateixes que les meves. Aleshores, això fa que el que fa connecti, perquè clar, ella ha begut això, ella, el seu germà i tal. I parlant d'aquí, hòstia, jo aquí, per mi hi ha gent molt, molt bona. O sigui, a la nostra època... Però deixa'm fer una pregunta. Hi ha gent molt bona, però tenen
tenen... T'entenc perfectament el que dius, clar, sí, Billie Eilish això seria tonto. Jo entenc això que em dius i també ara jo crec que estic connectant amb el que estàs dient. T'ho he dit potser malament, el que dius de la qualitat. Però tenen el reconeixement, això és on te vull anar. Aquesta gent que tu consideres que té molta qualitat, tenen el reconeixement dels mitjans o no? N'hi ha que sí. Sí? Sí? N'hi ha que sí. Vale. Sí, jo crec que sí. Bueno, o sigui, gent, no sé si tenen el reconeixement que es mereixen, però jo parlo de gent que... jo què sé, la Venus, per exemple, Ginestar... Vale. No, clar, els primers que em venen al cap, Ginestar segurament perquè he col·laborat ara amb ells, però que... No sé, hi ha gent que, jo què sé, la Ludwig Band, per exemple, són boníssims. També s'ha de dir que ells venen d'unes influències molt semblants a les meves i és un grup de rock, saps? I això, però sí, hi ha gent ara que està fent coses super interessants i me'n deixo és que jo què sé, Maria Jaume, no ho sé, és igual, hi ha moltíssima gent. Penso que està guai i que tenen reconeixement. Hi ha altra gent que no, jo què sé, per exemple, la música que em flipa, o sigui, em flipa com a artista, però que jo no hi connecto. No t'arriba el contingut o el que fa. Exacte, però no és una cosa que el problema és meu, no és seu. Saps? Perquè ella fa una història per un públic determinat, que per una generació nova i per una gent, no? Però que jo, o sigui, veig agafar... Ho valoro molt i, hòstia, està molt bé, però, mira, Mama Douxa, per exemple, em flipa. O sigui, em flipa. Aquests, per exemple, bueno, ell, o el grup, m'encanta. O sigui... Per tant, no estem perduts. No, que va, al contrari, per mi hi ha molta... És això, a la nostra època la gent no sortia tan preparada. Pues sí, tenen molta més preparació, han estudiat més, tenen més consciència de l'instrument, del que és la música, del que és la creació, tot plegat. Sí, per mi sí. No, t'ho compro, i a més, collonot que sigui així, no? Creus que s'ha tractat malament com a artista en aquest país? Va una miqueta en consonància a la pregunta d'abans, i creus que... Se m'ha tractat malament. No, tu ja m'entens per on te vaig. Amb el talent que tens. És que... Hòstia, no ho sé. O sigui, m'hagués agradat poder viure més tranquil. De la música. De la música. Els músics viuen tranquils? M'hagués agradat poder viure, però ja no sé si aquest és un problema de que a mi se m'hagi tractat malament o és un problema de la indústria. En general. En general. Perquè hi ha gent que o sigui, no sóc l'únic que no arriba a final de mes i no té més temps per invertir en treballar, saps? O sigui, jo hauria de deixar de dormir per poder fer coses i igualment, hòstia, costa molt. Bé, aquí, bueno, això, que has de fer moltes coses per sobreviure. Per sobreviure. Acabes de dir una cosa molt important, que tu tens una carrera de 30-35 anys o més. 30 anys, bueno, 30 anys. 30 anys discogràfica, 30 anys. Ràpid està dit. Ara els grups no duren tant. Tenen molt èxit, però igual al cap de 4 o 5 anys han desaparegut, pot ser? Però ja passava abans. El que passa que ara el que passa com que tens molt accés a tot, clar, abans no tenies accés a tots els grups, ara els tens. Ara ho tens tot allà. I sí que és veritat que ara dura menys. O sigui, abans, quan treies un disc, a mi em passava que tu treia un disc Radiohead i ja estaves mig any escoltant aquell disc. Ara treu un disc Radiohead, ja no parlo d'això, i l'estàs escoltant una setmana anant bé. Ah, sí? I, bueno, a mi... No. Jo t'ho pregunto des de la meva posició d'antuit. M'he donat un cop de cap i he tornat en un món que no entenc gaire bé. A mi em passa, i aleshores amb els grups... Jo què sé... Vols dir que tot va molt ràpid, és consum constant. Sí, però abans ja passava, que quants grups de l'època nostra, de la nova generació del rock català que se'n deia aleshores, diguéssim, quants grups van sortir aleshores que van fer 2 discos o el que sigui i que ja no han tornat a fer res més, o que no se'ls coneix, no ho sé, no vull dir cap nom ara, però hi ha molts grups. A mi, per exemple,
una cosa que m'emociona i que dic sempre és que per mi segueixin sonant cançons com Els teus ulls glaus, ho tornaria a fer, i això segueixin sonant a dia d'avui a la ràdio, És impressionant. a mi em flipa. O sigui, Perquè és el teu primer disc. Per mi, bueno, tornaria, és igual, aquelles cançons ho tornaria a fer, Bueno, clar, s'han convertit en clàssics de la música en català. Que segueixi sonant i la segueixin posant, a mi m'emociona, i no hi ha molts grups d'aquella època que passi, n'hi ha alguns, però que segueixi sonant tant, o que hi hagi gent que conegui la cançó però que no tingui ni idea de qui som nosaltres, diguéssim, però que la cançó la coneix perquè l'ha sentit moltes vegades a la ràdio, i això em passa, i a mi m'emociona. És molt guai, i jo per això estic agraït. Per això et dic que se m'hagi tractat bé o malament. Bueno, si hagués guanyat més premis en The Rock estaria content, però no seria més que això, saps? A mi l'únic que em preocupa i m'importa d'això és que hagués sigut més guai que la indústria d'aquest país fos lo suficientment forta com perquè molts de nosaltres poguéssim viure d'això, diguéssim. Per tant, m'estàs dient que és molt difícil viure de la música en aquest país. Sí. A no ser que ho petis i que siguis... Sí, viure de la música i viure perquè una cosa és viure de la música i l'altra és viure de la teva carrera discogràfica, que és diferent, o de la teva carrera... Tu vius de la música, perquè tu vius amb una productora d'events, treballes, fas events fent el que et vulguis de música, amb els teus projectes, de molts events, fas de professor, fas el que vulguis, però tot relacionat amb el món de la música. A mi m'hagués encantat treure discos, fer concerts i viure d'això. Hagués sigut guai, perquè això també és una feina i són moltes hores. Ara treballar d'això, o sigui, clar, has de fer això més tot l'altre, saps? I al final... I ningú et garanteix que... Clar, bueno, sí, i està guai, però clar, invertir el temps que has d'invertir per tenir una carrera amb això és que no et surt a compte. Clar, has de fer més coses. Ojalà em sortís a compte i pogués dedicar moltes més hores a la meva carrera artística, però que no. Jofre, has passat per mil coses, n'has viscut moltes de xules, però ara jo crec que estàs en un moment que és brutal, perquè tu tens una relació molt especial a través del teu pare, tornem al pare. El teu pare era el mestre Verdagí, per molts que no ho sabeu, doncs, un referent, però a més molt lligat a un altre mestre que és el Joan Manel Serrat, i de cop i volta tu, 30 anys després de carrera, això m'ho has d'explicar ara, decideixes que vols fer un homenatge a través del teu pare i amb tu, no sé si ho estic explicant bé, tu disculpa'm si no ho acabo de fer bé, sí. al Joan Manel, i recuperes... Veus, no m'haig de repassar els noms perquè llavors m'addueixo i me'ls oblido. A través d'un dels components de Vetusta Morla, així ens ho diu... Juanma la Torre. Un desastre recuperar. Amb el Juanma, i a través d'unes col·laboracions brutals, de cop i volta, decideixes, que jo crec, des de fora, ja no m'ho permets, que serà una hòstia en patinet, serà una bomba i que serà explosiu, reversionar els temes del Serrat, amb músics de primer nivell. Explica'm què collons és aquest projecte tan guapo. El meu pare havia tocat durant molt de temps amb el Serrat, havia tingut una relació, tenim una relació molt propera, diguéssim, amb les dues famílies. El meu pare l'any 98 fa un disc, després de... O sigui, ell va estar tocant durant molts anys, després va deixar de tocar a la banda el 83, crec que va ser, que va deixar el grup del Serrat per anar de gira, després va tornar intermitentment, però sempre havia estat fent coses amb ell, col·laborant, discos, produccions i tot. I a part d'això, les seves filles i jo anàvem a les mateixes escoles, les mateixes extraescolars, i som com, la Maria i la Candela són com germanes, vull dir que hem crescut junts. I per tant hi ha una relació molt propera. L'any 98 el meu pare fa un disc que es diu Verdagí interpreta Serrat, en homenatge al Serrat, diguéssim. A quin any? 98. 98. Sí. Un disc instrumental, un disc doble, ell fa la seva selecció de cançons i tal. I aleshores jo fa uns anys penso que una manera maca de fer un homenatge conjunt, fa uns anys és quan el Serrat va començar a fer l'última gira, hòstia, que seria maco fer
un disc com per fer l'homenatge tant al meu pare i a aquell disc que va fer, com feu com una segona part d'aquell disc. Vale. I tot neix a partir d'allà. Jo li pregunto, o sigui, després d'estar pensant com ho puc fer, quina manera, tal, un dia quedo bueno, de fet, quedo amb la meva filla a casa del Joan i quedem i estem allà, que crec, no sé si la meva filla li havia de fer una entrevista per alguna del col, sí? No me'n recordo, sí, hi havia alguna Vale. I aleshores després li dic, bueno, li vaig preguntar si li feia il·lusió, perquè clar, jo puc fer un homenatge a Radiohead que no he de rendir comptes amb ningú, el faig, les cançons i cobrarà els GAE i cobrarà els GAEs i ja està, i no has de demanar permís per fer un disc de versions, però en aquell cas jo li havia de demanar permís, si no només permís, sinó si li feia, més que permís, era si li feia il·lusió o li agradava o pensava que estava bé que jo fes això. I li vaig preguntar, primer em va fer una cara de, hòstia, encara... Ah, sí? De dubte? Més de dubte de que deixeu ja de fer-me homenatge, saps? Una mica... Que em voleu... Per favor, que encara no he acabat la gira d'això. No, però després va ser... Diu, esclar que sí, va ser molt maco, em va fer una abraçada, va ser superguai, supertendre. I em va fer molta il·lusió que reaccionés d'aquesta manera. Aleshores, a partir d'allà vaig començar a treballar, tenia molt clar que el Juanma, o sigui, que necessitava un productor extern, perquè jo sento, o sigui, estic massa implicat emocionalment i personalment i els conec massa a tots, diguéssim, ja no al Serrat, sinó tota la gent que... Tot l'entorn, com per poder fer això i sentir-me lliure d'allunyar-me de l'original? De l'original, o sigui, tinc massa com respecte i estic massa a prop de l'original. I aleshores tenia clar que volia algú de fora com per poder jugar una mica més i buscar una manera... I visualitzar-ho com des de fora, no? Tenir una altra... Exacte. I qui millor que... O sigui, mi i Vetusta Morla és un grup que m'agraden moltíssim. Tu i havíem tingut converses de Vetusta Morla ja fa 1000 anys. Exacte. I aleshores, i el Juanma m'agradava molt les produccions que feia ell a part, i amb el Juanma ens coneixem de fet ens el va presentar el CNN. Sí, ens va presentar a Televisió Espanyola. I a partir d'aleshores vam tenir cert contacte amb el Juanma, i quan venien a Barcelona els anava a veure i així. No podíem dir que érem amics, però hi havia una relació de respecte professional i es coneixia. I aleshores jo tenia clar. Vam pensar, em diria que no, perquè estaven en aquell moment amb Vetusta i havien de treure disc i això, resulta que el disc el tenien gravat i jo no sabia, i ell tenia unes coses i vam quedar un dia a Madrid, que hi vaig anar, vam quedar per esmorzar i em diu... I li vaig dir, mira, ya sé que me dirás que no, pero antes de esto te lo pregunto. I em va dir, mira, si me esperas, que tenia unes bandes sonores no sé què, em va dir, si m'esperes un any, que un any era bastant, però si m'esperes ho fem, m'encanta el projecte i tal. Aleshores jo vaig aprofitar per fer totes les demos i molta feina que tenia, acabar de fer la selecció i anar passant-li les cançons, i així ho vam fer, que això ja fa 3 anys d'això. No? I a partir d'aquí doncs, començar a pensar en les cançons. Jo vaig fer la meva pròpia selecció sense tenir en compte la del meu pare, perquè al final era això. Sí que el meu pare són les seves i les meves... Són a través de les teves vivències i de les teves percepcions amb cada una de les cançons. Exacte. Vaig anar un dia a veure el Joan, al Serrat, i li vaig presentar, mira, aquesta és la selecció, li vaig ensenyar les demos que tenia i dic, jo vull saber si t'està bé la selecció, i em va dir, diu, jo hagués triat unes altres. Sí? Però clar, però és que, clar, té tota la raó, diu, jo hagués triat unes altres, però el que et deia, són les meves. O sigui, li trobo molt de sentit que aquestes siguin les teves. Diu, per tant, endavant. Vull dir que aquestes són les que tu vols que estiguin al disc, i ho entenc, i jo trobo maco que així sigui. I res, i aleshores a partir d'allà també li vaig posar la primera demo que tenia feta pel Juanma. Primer el que vaig fer jo és agafar les cançons i fer-les només a piano i baix, treure-li tot l'arranjament i deixar només com l'harmonia i tot nu,
per passar-li al Juanma i que el Juanma treballés a partir d'aquí per poder-se allunyar el màxim possible de la... Com reversionar la versió que hagués fet inicialment. Sí, la cosa és que, o sigui, teníem clar que la cançó, l'harmonia és innegociable, és el que és, sí que hi ha alguna cosa que sí que s'ha... Jo he escoltat cosetes i... Bueno, clar, el primer volum està, i ara d'aquí res surt ja tot sencer, els dos. Bueno, la qüestió és això, que a partir d'aquestes demos li vaig pensar, l'aire de la cançó, la melodia de la cançó, l'esperit de la cançó sempre hi és, diguéssim, però la vam voler allunyar de l'arranjament original. Perquè jo tenia dubtes molt amb això, però al final és que passa una cosa, que quan escoltes, a vegades és molt difícil que quan escoltes una cançó que és igual a la... que està molt bé com a exercici, fer-la igual exactament, però sempre al final, si és igual, sempre jo prefereixo escoltar l'original. Clar, perquè sempre te la compararan amb l'original. Està bé, però mola molt més l'original, no? Sí, i jo no vull tampoc, evidentment, que jo sempre voldré escoltar l'original, o sigui, entre les meves i les del Serrat em quedo les del Serrat, vale. Però que... No, però és veritat, jo t'entenc, però s'ha de li has donar donat una producció, un rotllo que per sí, molta gent que t'escolta tu i Vetusta la portes amb una actualitat musical diferent, és una vestidura com, no diria indie, és com tot una mica molt espectacular. I és més meva, o sigui, més del que jo veig. Com si la cançó l'haguessis fet tu des de l'origen. Exacte. I li vaig posar al Serrat la primera demo de la que m'havia presentat al Juanma, que era Para la Libertad, que és super Vetusta per l'arranjament i tal. Sí, bueno, és bo per mi, però clar, la cosa era posar-li amb ell, i estava acollonit, i estava acollonit jo aquí i el Juanma a Madrid. Esperant, el mestre diem que diu, no? Que jo era, bueno, esta tarde lo veo i tal, i això, i aleshores la va escoltar sencera. Wow. I acaba, i un silenci, i diu, la pots tornar a posar? I jo, sí, i la torno a posar, i l'escolta sencera un altre cop, i sense dir res, 2 vegades seguides, i jo, mare meva, sí. I aleshores para, acaba la cançó, es queda callat 5 segons, que van ser eterns. Wow. Això està molt bé, Jofre. Això està molt bé. Això està molt bé. Va repetir com 4 o 5 vegades això està molt bé i va ser com... Uah, tio. Et vas tirar tot el pes del món, no? Sí. I res, i el tio... Això ho has fet amb més cançons o només amb aquesta? I a partir d'aquí ja tenies la llibertat creativa per o sigui, això va ser... perquè al Juanma realment li va costar molt també poder començar a treballar amb això. Això va ser un pes que ens vam treure de sobre de, vale, per aquí anem bé, ho podem fer així, i tenim la llibertat de poder tirar per aquí. I estar convençuts nosaltres també de que ens agrada, però bueno, si a nosaltres ens agrada i a Serrat també, anem a tope, ja ho tenim. Si no li agrada a la Pepita o al Jordi o al Pere Espinosa, que el donin pel sac, però com a mínim nosaltres estem convençuts i l'autor també, per tant, guai. I res, i a partir d'aquí vam anar fent, i sí que li he anat ensenyant. De fet, ara li he enviat el disc que hem acabat de mesclar sencer, tots els 2 volums ja. El primer volum ja el va escoltar i em va dir coses i tal, i el tio està, bueno, és molt guai perquè s'ha implicat molt, sempre amb distància, amb molt de respecte, com és ell, però deixant fer, però hòstia, molt implicat d'una manera que no m'ho esperava tant. Ha sigut molt maco de veure. O sigui que també ell està molt orgullós de que tu... Sí, hi ha una cosa que al final, clar, joder... Sí, estàs parlant d'un dels autors més importants de... Bueno, sí, però a part d'això, que a mi sempre... Bueno, hi ha una relació com familiar. Hi ha una relació que a mi em passa, que ho he explicat ja a altres entrevistes, que a mi inclús ara a vegades em passa de... clar, per mi és el Joan, és el pare de la Maria i la Candela, però és que al mateix temps és un tio que admiro tant com a o sigui, és el Serrat, com a Tom York, no? És el Joan, però és el Serrat, saps? I aleshores jo estic, m'ha passat alguna vegada d'estar
d'estar a casa seva Que tu te'l mires com a parlant amic i de parlant cop i volta quedes amb la boca com un exacte, tonto i parlant de hòstia. sèries i de tonteries i d'això i tal, i rient, I a vegades et i de queda la boca sobte així això, embadalint, no? i de, hòstia, és que és el Serrat, saps? Clar, O sigui, clar. a mi Això et em passa passa encara, aquesta... eh? Em passa, sí. Perdona que em fregui l'ull perquè se m'ha mogut No, la lentilla no. i per un miop és terrible la lentilla de vidre, que és com un punyal, com una... I ara estic escoltant, he disfrutat molt, però a la vegada estic com plorant. I no vull m'emociono, I saps que he plorat molt amb tu, però ara tampoc seria el moment de posar-me a plorar com una... I què li passa? Què tal, Pere? Emociona per altres coses. Per cert, ara que parlem de l'emoció... no, seguim amb el Serrat molt breument, perquè clar, tens col·laboracions que... Cuidao, són col·laboracions de luxe. Per exemple, qui participa en aquest disc? Qui canta amb tu aquestes cançons? En aquest disc hi ha el primer volum hi havia el Santi Balmes, que també molt fan de... molt amic i molt fan de Serrat, i fent el Temps era temps. Després hi ha l'Andreu, o sigui, l'Anna Belén, l'Andreu Buenafuente i el Litus fent un cameo a una cançó que es diu Malson per entregues, sí? que és meravellós, perquè fan uns personatges. És una cançó, l'única cançó que van escriure junts el meu pare i el Serrat, diguéssim, i és una cançó que és super delirant, és tota una història, un somni que va tenir el meu pare i tal. Perdó, dic sempre que l'he escoltat i em va semblar... És al·lucinant, és d'una complexitat brutal. Sí, és d'això. I aleshores hi ha uns personatges, hi ha la dona que la versió original la va cantar l'Anna Belén, i pensant qui podia ser la persona que la cantés, que tornés a fer exacte, la versió. Com, al final el millor homenatge és que ho faci ella mateixa. I hi havia dos personatges allà que surten, que un m'imaginava l'Andreu i li vaig dir, i el tio m'ha dit l'Andreu Buenafuente, sí. I que va ser molt guai, molt... Bueno, un personatge, un capità francès al final, és una cosa com molt surrealista, amb humor i delirant, i era molt guai que ho fes ell, i el Litus fent un transvestit amb barbes que li deia un personatge que apareix en una presó. Déu-n'hi-do, no? Sí. Després, al segon volum, hi ha el Jairo de Pedro, cantant Hoy puede ser un gran día, Ginastà cantant Planya al mar, i la Sole Jiménez fent fent el Caprichoso el azar. Sí, molt guai. Han quedat... Estàs content, no? Sí. Podríem dir que aquest és el projecte que... sí, t'ho pregunto. És molta feina, però el que et fa més il·lusió de tots? Sí. Al final tots et fan il·lusió, però aquest ha sigut tanta feina i m'agrada tant... El resultat? El resultat també anava a dir tot el catàleg de cançons de Serrat és tan meravellós i tan immens. El procés ha sigut segurament la feina més difícil que he fet a la meva vida i al mateix temps la més maca i la més placentera. Com es diu placentera en català? Plaent. Vale, sí, bueno, la que et dona més satisfacció, la que et dona més alegria, la que t'omple més de joia, la que et fa estar més potent. Exacte. Jofre, han estat 5 preguntes, jo crec. Encara en tenim temps per algunes més, però és important perquè tu ets el primer convidat, per tant... I segur que això durarà molt, aquest podcast, n'estic segur, perquè hem començat amb bon peu i tu l'has beneït, com aquell qui diu. Durarà molt i, a més, dels propers capítols molta gent que no l'ha vist aquest tira enrere, però com que ens ho podem permetre aquesta llicència, veurem concerts aviat, no?, de Serrat. Estem el 13 de maig al Guitar, al Paral 62, dins el Festival de Guitarra de Barcelona, amb convidats, vindrà el Serrat, vindrà Sidoní, vindrà la Bet, vindrà el Juanma, molts convidats, serà molt guai, estem molt feliços, estan molt acollonits per les entrades, però estan amb bé i crec que funcionarà. Ja portem moltes entrades venudes, coses que em fa molt feliç, perquè sé lo difícil que és vendre una entrada, saps? I aleshores... O sigui, el projecte està connectant i està agradant i la gent s'hi està implicant. Concerts... Fem a Madrid, al maig també, el 22 de maig, i després fem Begur i crec que farem Lloret també, i
al mes d'agost, després Viladecans, hi ha més coses aparaulades. I segur que després, si això explosiona, que explosionarà, perquè entenc que cada que ven tota la promo forta, això fotrà un pet i pot ser que també vagis a fer les Amèriques, no? La idea és fer Llatinoamèrica, a finals d'any, espero. Jofre, tenim poc temps ja, perquè jo això del format de podcast... Que poc has preguntat. Sí, molt poc. I he escoltat molt, que el collonit, perquè abans amb la ràdio només parlava, no? I hòstia, no crec, és la sensació que tinc, que llavors igual pensaré, no, he estat molestant. Jofre, coses que t'emocionin realment a la teva vida, que diguis, hòstia, a mi em flipa. Breument, ara tinc molt poc temps. El cinema. El cinema és el que et flipa? És el que m'agrada més. De veritat? Sí. Hòstia, mira, t'estic descobrint coses cinema noves. El món audiovisual, però a mi, jo soc el fill del fuster car i de la fusteria, però jo si les coses haguessin anat un pèl diferents i hagués tingut més temps, diguéssim, i no hagués començat a fer discos amb 17 anys, m'hagués volgut dedicar al cinema. Guionista, direcció... Bueno, sí, guió, direcció... O sigui, de fet, ara està mal dir-ho perquè hi ha aquesta cosa de la cancel·lació, però a mi el meu referent, tot i que ara mateix em crea un conflicte intern, però el meu referent de vida sempre, com a mínim el personatge, però a mi ha estat Woody Allen. I aleshores, clar, amb totes les coses que estan sortint, et crea un conflicte de separar l'artista de la persona, diguéssim, perquè Déu-n'hi-do, però i ho tinc molt present, però a mi ha sigut sempre... Això, a mi és la persona que m'ha fet riure i plorar segurament més del món. Posem el cas que tu i jo ara ens haguéssim que acomiadar aproximadament uns 7-8 minutets i digués, hòstia, vull conèixer moltes coses de tu, moltes. Digue'm la cançó que més et mori de la història de la música per tu. Paranoid Android. Paranoid Android de... Per mi és la millor cançó Sí? O sigui... No sé per què te l'anava a dir jo. Dins a la meva generació, Sí, ara si me'n vaig o dins a lo que és això, després, jo què sé, a mi Stephen Sondheim, tota la música, els musicals que han fet Sondheim des de cançons com Send in the Clowns o jo què sé, o el Company, els musicals de Company, Being Alive, per exemple, o Sunday in the Park with George, que hi ha dues cançons que és Sunday i Finish in the Hat, que són per mi autèntiques meravelles. Brutalíssimes. A mi és el que em... Jofre, l'amistat per tu, quina importància té a la teva vida? Qui? L'amistat. Molt important, clar. Sí? Sí, home. Sí. Vale. És que no ho concebeixo d'una altra manera. Ni m'ho poso en dubte, o sigui que és així. Perfecte. El món que vivim actualment et posa molt nerviós, t'altera, tu que a més, hòstia... M'altera molt. Sí? Et crea ansietat inclús també? Estic molt preocupat. Estàs preocupat? Sí. En el moment que vivim? Sí, moltíssim. O sigui, són coses que costa... O sigui que no ho ensenyo a xarxes ni penso que valgui la pena perquè... No sé per què, perquè al final d'això estic francament esgarrifat de tot el que està passant. Del món en general, els conflictes, el que passa al voltant de com actua la penya, l'humà en concret, no? De la normalització de la bogeria. De la bogeria, del feixisme, de tot, coses que pensàvem que estaven completament superades i estàs veient que no, i que es posen en dubte, i que no passa res, i que tothom té dret a expressar les seves opinions, encara que les seves opinions siguin... O sigui, evidentment que tothom té dret a expressar les seves opinions, però que les seves opinions no acabin amb les llibertats dels altres, diguéssim. I amb les conseqüències que estan tinguent, no? Sí, o sigui, que gent com jo què sé, com Trump o gent de l'altra dreta, ja no diré de Vox, perquè és una cosa que està passant ja a nivell mundial, que estigui normalitzat el fet de que es pugui debatre coses com
com el dret de les persones a poder estar on volen per tenir una vida millor, diguéssim, ho trobo aberrant. I ja, bueno, sí, tot això és bueno, no ho sé, a mi em té aterrat. Tu has passat bé? Has estat bé, còmode? Molt. Creus que et queda alguna cosa que ens podries explicar, dir? Moltíssimes, però sí. ja... Però... Vindràs, repetirem, no? Perquè això repetirem quan vulguis. Et sembla bé que hàgim escollit el clandestino de la Binomio a Cornellà? Perquè és un espai que... És molt xulo. Té un rotllo especial, no? Sí. Jofre, saps que t'aprecio molt, et desitjo el millor amb aquesta nova aventura. Hi ha una cosa que em fascina de tu i te la vull dir, és com algú avui pot estar amb el Joan Manel, amb artistes amb els que col·labores, cada cop te pots fer un concert de puta mare el dijous a la nit davant de milers de persones i que l'endemà t'agafes la guitarra i te'n vas a un hotel a Barcelona, aquí i allà, i també estàs allà amb la cara somrient. Com portes aquestes, no dic dobles, terceres i quartes personalitats dintre de la mateixa vida de l'artista? Perquè això és fascinant, no tens gens d'ego i a més t'acoples a qualsevol història que és molt difícil de trobar. Com ho fas? Però és el que parlàvem abans, que és l'ofici de ser músic. No hi ha... Tot és vàlid i tot necessitem... Jo he vist d'això, amb tota la normalitat del món, no hi ha cap problema. És que no és el dia a dia per tu. És el dia a dia, evidentment. És el que et deia, ojalà hagués tingut la sort de poder viure de la meva carrera, d'estar, però pel que et dic, per estar més tranquil i poder viure d'això. No és una qüestió d'ego, és una qüestió de que ens dediquem a això i tenim ganes de fer les coses el millor possible. A partir d'aquí farem el que faci falta. Jofre, tio, un privilegi com sempre. A vosaltres que ens esteu veient, i per mi ha estat molt còmode començar així amb un amic. Amb el Jofre podríem estar parlant hores i hores. Hem d'agafar el ritme i les coses aniran perfilant-se i millorant. Però he estat molt còmode. T'estic superagraït. Jofre, si vols desitjar alguna cosa en aquest podcast anomenat Adduïts, tu mateix digue'ls. Bon Nadal. Bon Nadal. Doncs vinga. Escolteu, molt bé. Que vagi molt bé el podcast, de veritat. Ara de veritat. Vull dir, he estat molt còmode i ja t'ho he dit fora d'aquí, que hi crec molt i que ets carn de podcast. Doncs Jofre, ojalà tot ens funcioni i jo et desitjo tu, bueno, ja saps que t'estimo, no cal que et desitgis res, ara ens estem aquí com ens estimem. Per cert, que tornem molt aviat. El Jofre ha estat el que obre el podcast, tindrem convidats de luxe, gent molt interessant, ens enduirem, parlarem de 1000 temes i sobretot jo aniré trobant una miqueta aquell punt que sé que us agradarà, que és el de la bogeria, el d'estar aquí i no estar aquí, i el de ser un comunicador que com a mínim porti penya com el Jofre i amics com el Jofre i alguns que no seran amics que jo descobriré perquè aprenguem coses, ens deixem seduir i sobretot ens tornem millors persones i millors humans a través d'escoltar i de compartir converses. Jofre, se t'estima molt. Igualment. Gràcies. Ens veiem molt aviat. Adduïts, que us vagi molt bé i gràcies per ser aquí a l'altre costat. Merci.